Bueno, ja estic a les portes de la universitat de AUA, de l'escola americana d'aquí de Bangkok. Aquesta és l'entrada. El pàrquing, els cotxes per als professors, gent que treballa aquí a AUA i alumnes també. I bueno, el primer que trobem és una sala gran amb taules i cadires que bueno, la gent aprofita doncs, per repassar les lliçons o per fer petar la xerrada, no?, amb els amics. És hi ha molta gent aquí que estudia, molta, però l'atmosfera d'aquí, d'aquesta escola, és molt tranquil·la. Cada vegada que passem de nivell, de lliçó, hem de venir aquí a l'AUA Bookstore per comprar els llibres que ens toca estudiar. Aquí veiem gent, aquesta gent, un que està dormint. Fa molta calor, encara que el dia estigui així gris, el xafogor és bestial, aquí a Bangkok. Caixers automàtics a tot arreu. El passadís, aquest és el passadís principal perquè és el d'entrada, piscines, aquí és on has de pagar els cursos, on tota la informació sobre els estudis que s'imparteixen aquí. Trobem aquí un restaurant, n'hi ha dos, l'altre està al costat, que si bé sempre dino aquí, solo dinar aquí. Ara abans d'estudiar sempre m'agrada venir a comprar una ampolla d'aigua freda. Les classes totes van numerades. Aquí a l'altre restaurant. Bueno, aquí hi ha el menú d'avui. Els preus, doncs, 50 bahts, més o menys €1. 50-60 bahts. Aquest és el menjador. I bueno, aquí us deixo que comença la meva jornada laboral, es pot dir, però sense cobrar. Vinga, adéu.